La Sala Xemeneia del Castell d'Alaquàs va acollir el passat 13 d'abril la presentació de la participació de l'alaquaser Jorge López a l'Ironman de Hawaii del pròxim 13 d'octubre. A l'acte va acudir l'alcaldessa, Elvira García Campos, i el regidor d'Esports, Fran Evangelista, que acompanyaren al triatleta a una sala repleta de familiars, amics i veïns tant d'Alaquàs com de Torrent, on Jorge López treballa com a policia. Jorge, des del punt de vista ciutadà, és una persona que l'atens en qualsevol moment, que se sent molt del seu poble i de la seva comunitat i que pots comptar en qualsevol moment en ell. I a més jo diria que té la immensa responsabilitat de que és un referent i és un dels herois que els pobles y las comunidades envíen como representantes. Se sabe que cuando lo necesitas por cualquier cosa, solo tienes que marcar su número de teléfono, que ahí lo encontrarás. Estoy seguro, y aquí lo digo, que vendrás con éxito seguro de tu experiencia en Hawái. Durant la presentació es va projectar dos vídeos motivacionals, un relacionat amb la prova de Hawaii i l'altre més personal, que ha estat elaborat per l'equip de Tripixelsport, format per Daniel Torràs i Juan Miguel Esteve. Jorge López Palenzuela és membre del club Triculpelat d'Alaquàs. López va començar als 8 anys a l'escola d'atletisme d'Alaquàs fins que va passar a formar part del club d'atletisme d'Alaquàs. Durant aquests anys ja aconseguia diversos pòdiums a nivell provincial i nacional. L'any 2012 es va dedicar principalment al triatló, on va aconseguir els seus primers èxits com la segona posició en el triatló olímpic de València de 2013. Des d'aleshores no ha parat de rebre èxits per tot el país. El passat mes de setembre va aconseguir classificar-se a l'Ironman de Barcelona per participar en la prova més antiga i prestigiosa del món, l'Ironman de Hawaii. Con ilusión, con ganas y con cabezonería, pues nos enfrentaremos a todo, iremos allí, competiremos contra todos. Sinceramente me da igual que vaya Gómez Noya que no, nunca he tenido ídolos. Mis ídolos son mis padres, mi familia, mi mujer, esos son los verdaderos ídolos, mis amigos, que son los que me apoyan día a día. Esas personas se dedican, como yo soy policía, él es deportista de élite y sí, la verdad es que tengo mis valores claros y mis ideas.